Bé, doncs, quan em van convidar a fer aquesta xerrada, si us heu fixat, tot el que hi ha aquest mes eren xerrades de gent que parlava dels seus avis o dels seus pares en referència a l'activitat que havien portat de diferent manera, no? I en aquest cas meu jo tenia moltes ganes de parlar i de vindicar la figura del meu avi, de Joaquim Guitert, que va ser tot un personatge, el que passa que després, per les circumstàncies que li van tocar viure ja els últims anys de la seva vida, en una època grisa i fosca, doncs jo crec que no se li ha fet mai, d'alguna manera, l'homenatge que li caldria, ni el reconeixement que li caldria, ni tan sols en alguns llocs que ell va participar en aquests anys que va viure fins a l'any 1957 en què va morir, no? Us faré una mica de la trajectòria de la seva vida, perquè és un home que va tocar moltes tecles, però va ser molt important en el món de la cultura i sobretot també referit aquí a la nostra comarca, a les nostres comarques, perquè ell va estar molts anys a Poblet, amb la restauració de Poblet, i també va estar després, posteriorment, a Santes Creus, i amb tot també va col·laborar amb moltes coses a la Selva, a part de que va participar en actes de pràcticament de tot el que serien les nostres comarques o del Camp de Tarragona, en actes culturals. Tot i que ell era una persona que va néixer a la Barceloneta. Ell és fill de la Barceloneta. El meu avi va néixer, doncs, al barri de la Barceloneta, que és un barri que era un barri eminentment pescador o de treballadors. Vull dir, llavors en aquella època encara tenia un ajuntament propi, una autonomia pròpia, encara no estava absorbit per Barcelona, perquè ell va néixer l'any 1875. I va néixer precisament al carrer de Sant Ramon, que és allà on vivia la família, que ara es diu precisament carrer Guitert. O sigui, si aneu a la Barceloneta, hi ha el carrer Guitert, que està dedicat al seu pare, o sigui, al meu besavi. Perquè el meu besavi era l'Andreu Avalí Guitert de Cubes, que era un senyor que treballava a l'Ajuntament de la Barceloneta, que era Ajuntament de Barcelona, i estadístiques, i en acabat se'n va anar i va fer de secretari a la tinència d'alcaldia d'allà. Doncs ell allí precisament a l'edifici del costat on tenien hi havia aquesta tinència d'alcaldia hi vivia la família, perquè l'Andreu Avalí Guitert de Cubes estava casat amb una Andrea Avalina, també Avalina Fonseré Oliver. L'Avalina Fonseré Oliver, aquests cognoms provenen, Fonseré venen de Riudoms, o sigui, el pare d'ella era de Riudoms, i l'Oliver, la família Oliver, eren de Reus. O sigui, veieu que tenien aquesta ascendència, diguéssim, també del Baix Camp. Llavors, allí a la Barceloneta, el meu besavi, diguéssim, també portava una vida molt activa, i llavors tenien, per exemple, un diari, havien fet un diari, que ell n'era el director, i aquí veiem algunes que es deia el Vigia de la Barceloneta, i aquí veiem, per exemple, un dels primers números, que hi ha una sèrie de fotos dels col·laboradors, i entre els col·laboradors hi ha el meu avi, precisament, i un germà seu, que també que eren joves llavors, però també ja col·laboraven amb els escrits aquests. El meu besavi, el pare del Joaquim Guitert, va ser, ja dic, li van posar al carrer aquest el nom seu, perquè ell, entre altres coses, va fer, per exemple, un llibre de la Barceloneta, va fer la història de la Barceloneta, que és l'únic que hi ha hagut durant una sèrie d'anys, fins ara, recentment se n'ha fet algun altre, però és l'únic que hi havia, i a part d'aquell, doncs, havia col·laborat amb moltes coses del propi barri, no? I després, aquí veiem, per exemple, el meu avi, que és el tercer, començant per l'esquerra, amb una sèrie de joves de l'època que col·laboraven, diguéssim, amb aquesta revista, amb les activitats que feien. Perquè, a part d'això, també hi havia una cooperativa de consums, que diuen que és la primera cooperativa catòlica que es va fer a Barcelona, que estava dedicada als obrers, però i es deia Nostra Senyora de Montserrat. I aquesta cooperativa, en les quals ells hi participaven, també editaven una revista. O sigui, imagineu-vos, també hi havia una altra revista que es deia El Faro Montserratino. I en aquest cas, el meu avi, el Joaquim Guitert, era el redactor en cap, com aquí posa.
I precisament aquest número que us he portat aquí, és, em sembla que és un dels primers números, si no és el, si és, és el número 4, parlen del Joaquim de Pozo y Secall, que és aquest senyor que hi ha aquí, que aquest senyor era el padrí del meu avi, no tenien cap parentesc. Aquest senyor era el metge de la barriada, era un cirurgià que també es va fer sobretot famós per dos fets que van passar a la Barceloneta, perquè hi va haver una epidèmia molt forta, i a més perquè hi va haver també una vegada una explosió d'un vaixell que va haver un munt de morts i de ferits, i ell doncs va participar en ajudar-los a curar i tot això, i va ser molt famós. I aquest senyor, aquest metge cirurgià, també en realitat descendia d'Ull de Molins i de Bellmunt, o sigui, els Secalls, diguéssim, són de Bellmunt, i el Pozo eren d'Ull de Molins, i ell en realitat havia nascut a Ull de Molins. I el seu avi d'aquest senyor era també metge a Tortosa, era cirurgià a Tortosa. I aquest senyor, per lo que sigui, el van fer patir perquè era un senyor que va enviutar però no havia tingut fills, i després doncs, va deixar el seu fillol, que seria el meu avi, li va deixar l'herència d'unes terres que tenia a la selva, que no sé com és que les tenia a la selva, que després ho veurem. El meu avi llavors va estudiar medicina a la Universitat de Barcelona. Aquí en tot cas veiem una de les seves notes que va treure una matrícula quan estaven preparant, i això bueno, són fotografies de la, diguéssim, de la que era la Universitat de Barcelona, i ell va estudiar allí amb el Barraquer Rubiralte, que era un metge molt conegut de l'època, que era un dermatòleg. Ell va ser, diguéssim, el que va treballar amb ells i tot això. I, curiosament, el meu avi va debutar com a metge a la Setmana Tràgica, primera feina que li van fer, perquè ell va ser després metge municipal, va ser sortir al carrer a socórrer gent que estava ferida pels fets de la Setmana Tràgica, tot això ho explicava. O també de casos que es trobaven doncs, de gent pel carrer que havien tingut un accident, o algú que sempre li explicava, per exemple, que s'havia trobat una persona ofegada a les clavegueres i tota plena de cucs, gent que des d'aquell dia va avorrir l'arròs, per exemple, que no podia veure tot allò. Doncs aquesta va ser la seva primera feina com a metge. Però bé, mon avi també tenia una afició especial, que era Poblet, perquè ell ja de petit anava amb la seva àvia, que era aquesta senyora que havia sigut de Reus, anava a prendre les aigües a l'Espluga de Francolí. Espluga de Francolí, amb les fonts, que encara es conserven, però llavors era molt acostum, molta gent anava a prendre les aigües. I llavors hi anava, una temporada a l'estiu, hi anava aquesta senyora i prenia amb ell. Ell llavors era jovenet i ell s'entretenia tombant per allí, doncs d'aquí va descobrir, diguéssim, el monestir de Poblet, i es va començar a interessar per les ruïnes aquelles de Poblet, i es va començar a interessar per la història de Poblet. Sabeu que en aquella època Poblet estava totalment abandonat, ja estem parlant de començament del segle XX, i ja hi començava a haver algun interès perquè els havia declarat monument nacional, perquè el Tod en aquells moments ja havia portat el rei a veure el monestir, i llavors d'allí va néixer també una preocupació de la seva restauració. I bé, doncs mon avi a més era una persona, a part d'haver estudiat, diguéssim, la medicina, però també era un senyor que li agradava molt l'excursió, conèixer molt el país, s'interessava per la història de molts llocs, feia moltes excursions, que també els veiem, una colla que per les Guilleries, o bé aquí, per exemple, amb una de les seves excursions, a prendre-les també les aigües en un altre lloc, això igual és allà on hi ha la Font Vella. O també s'interessava molt també ja en aquell moment per tots els monuments que hi havia. Llavors ell, una altra afició que també era molt pròpia dels metges de l'època, era també fotògraf, tenia càmera de fotografia i es dedicava també a fer fotografies. Bé, el meu avi es va casar amb la seva muller, es deia Dolors, es deia Lola, la senyora Lola, i bueno, hi va tenir una única filla, que va ser la meva mare, que li van posar el nom de Francesca, també coneguda per Paquita. Aquí veiem una foto de l'època. I ella, a més, doncs, de dedicar-se a la medicina,
amb un altre amic, suposo que era per guanyar-se una mica les garrofes, que recentment estava casat i havia tingut la criatura, i van llogar un local d'esbarjo que hi havia a Barcelona, al costat del Palau de Justícia, en una zona que ara està tota poblada, allà el que ara és el passeig Lluís Companys, però que llavors se'n deia el Saló de Sant Joan, i que llavors allà hi havia una sèrie de terrasses d'aquestes de l'aire lliure, que la gent anava a passar a la tarda dels diumenges, els dissabtes, els esbarjos i tot això. I ells van llogar un lloc allà on se feia ball, on també es feien hi havia atraccions, uns gronxadors i tot això. I a més al costat hi va una companyia francesa i va posar el globo cautivo, que li deien, que era un globus d'aquests lligat que pujava i baixava, que en la seva època va ser molt famós. I llavors ells d'alguna manera també hi participaven en les activitats que es feien al voltant d'aquest lloc. No? Llavors allà també hi havia una companyia de teatre i el meu avi, que el veiem amb la seva filla, amb la meva mare, fotografiat amb una colla de gent que feia teatre, es dedicaven a fer teatre també allà en aquest espai que hi havia, en aquest saló que hi havia allà especialment. Però llavors ja veurem que ell es va començar ja a interessar per Poblet, i aquí veiem ja, una, per exemple, una postal que guardem, que ell està a Poblet, i envia una postal a la família dient que ens trobarem a la Selva, perquè ell llavors ja havia heredat a l'any 16, ja havia, ai, a l'any 12, ja havia heredat a la Selva una casa i uns terrenys. I llavors aquí doncs els explicava que estava a Poblet, però que s'aniria cap a casa i que passaria per la Selva i que encara s'aniria cap a casa. O sigui, diríem que ell aquí ja tenia, de fet, alguna manera, algun contacte amb la Selva, perquè anava a passar algunes temporades. Aquí el veiem amb un equip de metges, que aquest no és el Barraquer Rubiralta, no sé, és un grup de metges, perquè ell treballava al dispensari, en un dispensari a Barcelona, un dispensari públic que hi havia, el que seria ara un CAP d'aquests, doncs, que estava a Barcelona, precisament allà a la plaça d'Espanya, on hi ha un espai que és de l'Ajuntament, que també hi havia allà la policia, i al costat, amb uns baixos, hi havia un lloc on treballava. Però a més pel seu compte, també, perquè bueno, allò que us he explicat del globo i tot allò, bueno, aquell negoci no li va funcionar gaire bé, perquè a casa tinc els papers i en poc temps se'n van anar a la ruïna i ho van deixar córrer. Però llavors ell tenia un company, que era un rahola, que van posar junts també un gabinet particular de raigs X, que llavors també es començava amb els raigs X, era com una novetat. I aquí veiem, per exemple, una de les targetes que tenien, aquest era el meu avi, també amb el rahola. Aquest rahola era un dels raholes de Cadaqués, que Cadaqués són moltes branques de raholes, no? I aquest seria un dels personatges d'allà, que també era metge i també era escriptor, i bueno, ells van ser companys. I resulta que aquesta amistat, mon avi també va anar i va comprar una casa a Cadaqués. I llavors anava a passar també els estius a Cadaqués, fins i tot tenia una barqueta, i allí s'hi estava, a la Selva no hi venien tant perquè només tenia una casa, però passava els estius a Cadaqués. Aquí el veiem vestit de mariner. I bé, però a part de les excursions que podien fer per allà, que tenia a més molt, a part del rahola, tenia molts va comprar-se una casa que hi va estar vivint fins a l'any 36 pràcticament, que era una casa que havia comprat també amb un dels familiars del rahola, que precisament era una senyora amb dues filles, una d'aquestes filles és la que estava casada, es va casar amb l'Escofet, que va ser el cap dels Mossos d'Esquadra, després, que també era de Cadaqués. Però ell, aquelles temporades que passava a Cadaqués, també li van servir per estudiar sobretot dos monuments importants de Catalunya. Un, l'altar major de Cadaqués, que és un altar barroc molt famós, que això doncs, després, posteriorment, faria un llibre dedicat a aquest altar, i també el monestir de Sant Pere de Rodes, que estava en ruïnes, ara encara s'està restaurant, però estava en ruïnes, i ell doncs, va començar també a interessar-se i buscar documentació o papers sobre aquests dos monuments. I bé, i llavors ens trobem aquí que ja a l'any 1921 fa el primer llibre sobre Poblet. Penseu que en aquella època hi havia molt pocs llibres de Poblet, molt poquíssims. Pensa que després un dels que va ser famosos, que seria el del Domènec i Montaner, que va fer un llibre molt important sobre Poblet, sobre la construcció de Poblet, és posterior, és de dos anys posterior. Doncs ella l'any 1921 fa aquest llibre, aquesta seria la portada,
És un llibre de 234 pàgines, és una mica d'història, però també hi surten llegendes, i és un resum de Poblet, que va tenir unes tres edicions al llarg de la vida. Aquí veiem, per exemple, la segona edició, va canviar la portada, i fins i tot va augmentar algunes de les pàgines de les que havia fet amb la primera edició. I després, paral·lelament, als anys següents, a l'any 22, va fer ja un altre llibre, que és un compendi també com una guia del monestir de Poblet, de Real Monestir de Nostra Senyora de Poblet, i després un altre dedicat també, que va tenir també una altra edició, a l'any 27 es va tenir una segona edició, i després també va fer un llibre de Santes Creus, ja també es va dedicar a Poblet, i també hi ha Santes Creus. Aquest llibre també era de l'any 27, aquests són uns llibrets petits, i posteriorment n'hi va fer un del monestir de Sant Pere de Rodes, que a més va vindicar el nom. Penseu que aquests altres que s'han vist estaven en castellà, aquest el va fer en català, penseu que això era l'any 27, el va fer en català, i a més va vindicar el nom de Sant Pere de Rodes, perquè tothom n'ha dit fins fa poc Sant Pere de Rode, i ell va vindicar el nom correcte, que seria Sant Pere de Rodes. I després ens trobem aquí que ja a l'any 29 fa un llibre, aquest ja seria un llibre molt, molt, molt dens, també que es diu Real Monestir de Poblet, que seria ja com una història molt completa del que seria el monestir de Poblet. I curiosament aquest llibre, una vegada buscant per internet, vaig trobar per exemple que està, aquest i algun altre dels que va fer ell, està per exemple al Congrés dels Estats Units a Washington, que tenen a la biblioteca que tenen, doncs aquest llibre hi és, amb la guia aquesta que és. I també en aquesta època va col·laborar esporàdicament a la revista del Centre de Lectura. En aquest cas, per exemple, aquí va parlar d'una cosa que també va ser pròpia d'ell, que va descobrir una cosa que ara es fa amb historiadors, llavors no era gaire normal, els grafitis de la presó de Santes Creus. Es van entretenir a fer fotografies i a llegir tot el que havien escrit els presos, i llavors hi trobem una sèrie d'històries o de pensaments de la gent que havia estat presa a les presons de Santes Creus. O també, el mateix any, va publicar també una llegenda de la selva, la llegenda de la Creu Blanca o dels peus tallats, dels peus manllevats, que li deien ell aquí, que era una llegenda que corre per la selva, que és pràcticament de les poques llegendes que tenim a la història de la selva, i ell en aquest cas la va plasmar. No es va voler posar amb la història de la selva mai profundament, perquè tenia un respecte a l'Eufemià Fort, que era el que es dedicava a escriure a la selva, que era molt més jove que ell, tenia 20 anys menys, però bueno, tenien una amistat que va començar precisament amb una polèmica, com passa a vegades amb els escriptors, amb els historiadors, però que es van fer molt amics, després hi van col·laborar mútuament, perquè el familiar també estava a Santes Creus i també havia treballat alguna cosa a Poblet. Bé, llavors l'any 1928 va entrar com a membre de la Comissió Provincial de Monuments de Tarragona. Aquí el veiem, per exemple, que aquí ja va entrar en contacte amb el Toda. Aquí el veiem també amb personatges de l'època, amb el Serra Vilaró, que era un canonge de la capital de Tarragona, que era també historiador, el Tomàs, que era un impressor i un publicista, i amb ell el veiem aquí, per exemple, en aquesta fotografia. I aquí veiem una fotografia que ell ja ha dedicat a Poblet, que es va voler vestir de frare, es va voler fer una foto, suposo que se la va fer ell mateix també perquè tenia una càmera d'una exposició, es va fer la foto vestit de frare de Poblet. I bé, en aquesta època doncs, és l'època que té molt de coneixement amb en Toda, i llavors a partir de llavors és un gran col·laborador, tots dos col·laboren. I fins i tot moltes coses que se li atribueixen a Toda són gràcies a que mon avi doncs hi va influir fortament. Li feia com de secretari, a més li feia de metge, perquè el Toda doncs, tenia una salut delicada moltes vegades, vivia llavors d'escorn al bou i a vegades el trucava que el anés a veure, que mon avi deixava la família tot sent anava cap a escorn al bou, li anava a buscar llibres, li feia contactes, li feia tot això. I llavors, bueno, ell també doncs, convidava molta gent, jo tinc moltes fotografies de grup amb gent que anava a visitar el monestir, com que hi és en Toda, que també hi és ell,
i són fotografies que les acostumà a fer ell. I aquí, precisament, pels que sou de la selva, veureu a la dreta de la fotografia hi ha l'Abel Ferreter. L'Abel Ferreter està al costat d'una noia jove també i la meva mare està a l'esquerra aquí baix. Aquí també el trobem, en aquella època també ja es començava a bellugar ell amb molta gent intel·lectual, amb molta gent dedicada a la història, a la literatura de l'època. Aquí el veiem, per exemple, amb en Tode, amb un, suposo que és a casa del Tode, amb l'Escobós Girona, que està aquí a l'esquerra, llavors aquí està ell, l'Eduard Tode, el Rafael Puget. El Rafael Puget és un personatge dedicat al món de l'art, que aquest és el que en parla el Josep Pla, en un llibre que es diu Un senyor de Barcelona. Parla precisament d'ell. Aquesta fotografia precisament està treta d'aquest llibre del Pla. I al costat l'Anita Girona, que era una senyora que també formava part, és l'única dona que formava part del patronat del monestir de Poblet. Doncs bé, en aquesta època, que és l'època que es comencen a fer les reformes importants a Poblet, no? Llavors el Tode fins i tot s'hi trasllada a viure i ell sempre està present en pràcticament en tots els moviments que es fa i bueno, ell li fa, ja dic, li fa de mà dreta i de mà esquerra, li fa una sèrie de feines al Tode. Tot que és una amistat que ha acabat, com veurem, se va acabar malament. Aquí, per exemple, el veiem amb una fotografia amb el costat de les bibliotecàries, perquè el Tode també va fundar l'Escola de Bibliotecàries i aquí, doncs, en una de les visites, el veiem ell amb una sèrie de persones a l'any 32, que és aquest any que hi ha molta activitat. Els anys 30, des dels anys de la República, són uns anys que hi ha molta activitat de Poblet en la restauració. I en aquesta època també, a l'any 31, col·labora amb un llibre d'aquests de les meravelles de l'universo, que surten diferents meravelles d'aquestes de tot el món, però llavors també n'hi ha unes quantes dedicades a l'estat espanyol, no? I entre elles, precisament la primera que hi ha, és la dedicada al monestir de Poblet, i ell llavors hi col·labora. I llavors el veiem aquí, que ja figura com a membre de la Real Acadèmia d'Història, perquè això ho va aconseguir gràcies a les publicacions que va fer. Es veu que per ser membre de la Real Acadèmia tenies de fer un seguit de publicacions i ell amb les que tenia va poder-hi accedir. Doncs aquí veiem que és un llibre d'aquests guapos de l'època, ara segurament que això seria amb color i il·lustrat, però eren moltes fotografies, i llavors ell va fer aquest apartat dedicat al monestir de Santa Maria de Poblet. I després hi ha, diguéssim, l'any 1932, a part de ser de la Comissió de Monuments, entra com a directiu a la Societat Arqueològica Tarraconense. Ell fa de bibliotecari, i ho fa de bibliotecari des de que entra de l'any 32 de la Junta fins a l'any 36, quan es dissol per culpa dels motius de la guerra. Ell, doncs, tota aquesta època es dedica a ser el bibliotecari de la Societat Arqueològica. I llavors ell també era un home molt de llibres, anava molt a les llibreries de vell, això és un exlibris seu, que veieu que el llibre amic i fidel és l'eslògan que posa aquí, perquè ell, doncs, tenia molt, per exemple, amb el Josep Porter, doncs anava sempre allà a remenar llibres, i deien, es havia dit que ell era l'única biblioteca privada que tenia tots els llibres que havien sortit dedicats a la Corona d'Aragó. Una biblioteca que encara la conservo, jo no l'he utilitzat, però que encara conservem tota una sèrie de llibres que hi ha. Bé, i en aquesta època també ell col·labora amb una tertúlies literàries que hi havia, que n'hi deien la Colla del Colón, la Colla del Colón. Que es deien així perquè es reunien, abans es havien reunit a l'Hotel Continental i ara es reunien a l'Hotel Colón, a la plaça de Catalunya que hi havia. I aquests eren una sèrie de gent que estaven al voltant del Francesc Mateu. El Francesc Mateu va ser també un gran literat, que diguéssim que va fer escola, va ser una persona de la Renaixença, que es va enfrontar, per exemple, després amb el Pompeu Fraga, amb el tema de la llengua, perquè ell, per exemple, va ser dels que va defensar el lo neutre aquest que el Fabra no va voler, i el Francesc Mateu, diguéssim, va ser diguéssim, era un esperit més conservador. Però aquí hi havia una sèrie de gent que formaven part d'aquesta colla, alguns eren fidels a totes les reunions i d'altres hi anaven esporàdicament. I aquí veiem una sèrie de noms famosos, el Narcís Oller i el Joan Oller Rabassa. El Narcís Oller, sabeu que és el famós literat, el Joan Maria Guas, que era un poeta, el Joan Santamaria, que va fer Visions de Catalunya, que també era un gran personatge, el propi Eduard Tode, l'Enric de Fuentes era de Tarragona,
també és un personatge il·lustrat de l'època, crec que va ser un dels fundadors de la Veu del diari de la Veu de Catalunya, el Joan Ruiz de Portes, el de Tarragona. Sí, el Ferran Agulló, que aquest sí que és el fundador de la Veu de Catalunya, que el Ferran Agulló és el que diuen que se li atribueix el nom que va donar a la Costa Brava, que va ser ell que li va posar el nom a la Costa Brava, l'Amadeu Vives, i va ser esporàdicament, Monsieur Martel, que era un francès que estava vivint a Catalunya, es veu que també hi col·laborava, mossèn Ramon Garriga, també era un capellà il·lustrat, mossèn Anton Navarro, el Joaquim Cabot. N'hi havia molta gent d'aquesta que eren de la zona de Girona, com veureu. El Lluís Via, l'Alexandre Volart, el Magí Morera i Galícia, que era un germà del pintor Morera i Galícia, el Josep Maria Roca, el Víctor Català, la Caterina Albert, i va ser també esporàdicament, i el meu avi. No? Veieu que llavors ell tenia també aquesta relació amb aquesta gent també a través de Cadaqués. A Cadaqués hi havia molts d'aquests que eren també de la zona de l'Empordà. Aquí veiem, per exemple, una fotografia que estan ells, el Francesc Mateus, aquest personatge del mig amb la barba i tot això, i aquí el Ferran Agulló, el Joan Santa Maria, el Lluís Vila, l'Alexandre, bueno, tota la colla aquesta, que estan aquí, diguéssim, asseguts allà on tenien les tertúlies. I llavors aquesta gent, a més, es va dedicar, de tant en tant, es trobaven a casa d'algú o a l'inauguració d'alguna casa d'algun, el que sigui, i llavors feien unes trobades i editaven un llibret que ara es va molt buscat pels bibliòfers, perquè n'hi ha molt pocs, perquè en feien pràcticament només un per cada un dels que hi eren presents, i bueno, llavors, per exemple, aquí en tenim un, aquests són els que hi col·labora, hi ha el meu avi, segurament que abans potser n'hi havia alguns altres, aquí hi ha, per exemple, un dedicat a mestre Mateu, o sigui, el seu mestre, llavors hi ha col·laboracions de tots, uns llibrets petits molt bonics, i aquí, per exemple, motiu de presentar aquest llibre, es van trobar tots a Poblet l'any 31. Ho han acabat, ne van dedicar un Cadaqués, que és perquè, diguéssim, hi van anar amb una trobada Cadaqués tots amb el Rola i amb el meu avi, no? Van estar allà Cadaqués. Ne van dedicar una altra, que es diu Mariona, que era una masia del Montseny, que era d'un altre dels que hi havia. I després, per exemple, aquí hi ha una altra que es diu Coll Sa Cabra, que està dedicat... Coll Sa Cabra, que també està dedicat a un altre de la colla. Llavors tornem a Poblet. En aquesta època és l'època de la restauració de Poblet. Mon avi, entre altres de les coses que fa Poblet, ell fa un recull de fotografies que conforma el que seria l'arxiu fotogràfic de Poblet, que encara avui es conserva. Ell va ser el fundador d'aquest arxiu. I aquí tenim algunes de les fotografies perquè us doneu un compte de com estava el monestir en aquella època, que ja es començava a restaurar. Aquí veiem, per exemple, les parets, com estava tot en ruïna. I, bueno, i aquí veiem fins i tot una vagoneta treballant, tot plegat. Van ser obres molt importants, rebien diners de la Generalitat. Aquí veiem, per exemple, com treballaven amb les canalitzacions, o fins i tot amb aquesta de les cases noves, que aquí és on tenia residència, va tenir la residència, diguéssim, el Tode, mentre van ser a Poblet. I llavors en aquesta època hi ha un moment molt important perquè es comença a fer una campanya per a la restauració del monestir de Poblet i a més l'organitza en aquella època la Ràdio Associació de Catalunya, es fan unes conferències que es fan davant de públic, però a més això es grava i es retransmet per diferents mitjans i llavors ho presenten com un acte, diguéssim, això d'afirmació nacional de Catalunya i d'un monument nacional, no? Per exemple, llavors aquí es demana el donatiu. Aquí veiem el programa amb tota la sèrie de persones que fan aquest cicle de conferències, que hi ha el Rovira i Virgili, per exemple, aquí, des del Tode, que és el president, fins al Puig i Cadafalch, el Duran i Sant Pere, però tota una sèrie de personalitats, i entre elles doncs, també hi ha el meu avi. Aquí hi ha tot el cicle aquest de conferències que es fan en aquesta època. L'any 35, penseu que això és l'època del Bienni Negre. Sí, és l'època del Bienni Negre, que sempre mon avi deia que, tot i que li sabia molt de greu, reconeixeu, s'havia portat molt més bé la Generalitat en aquesta època que no pas els altres anys de la República, per exemple, perquè deia, sempre havien estat més adversos, potser llavors tenien altres preferències.
I llavors aquí ens trobem, per exemple, que veus que aquí diu: m'escau de comunicar-vos que l'excel·lentíssim senyor governador general interí de Catalunya, president de la Generalitat, perquè, no, perquè es havia, també es havia intervingut la Generalitat, i llavors també hi havia el governador general, és el que feia com de president de la Generalitat, president de la Generalitat, a proposta del conseller de Cultura i d'acord amb el Consell Executiu, disposa que el fan amb un avi vocal del monestir de Poblet, perquè ell formava part de la restauració, però no era vocal del patronat. En aquests moments ja es constitueix ell com a membre del patronat de Poblet. I en aquesta època també aprofita ell per anar a fer xerrades per diferents llocs parlant de la restauració de Poblet i donant interès pel tema del monestir. No? Aquí, per exemple, a Cadaqués, a l'Ateneu Cadaquesenc, va fer una conversa amb projeccions, unes diapositives d'aquestes amb les càmeres davant, eren de vidre, anant posant i anant passant les diapositives que encara les conservem. I llavors amb tot això es decideix ja fer com una mena de posada de llarg del monestir, no? fer públic que la restauració, i per això llavors és quan es fan unes festes que es porten les restes del príncep de Viana, que estaven depositades a Tarragona, en un lloc de la catedral de Tarragona, perquè quan hi va haver la revolta l'any 1800, que va ser quan van assaltar el monestir i van destruir el monestir, també van agafar tots els cossos dels reis de Catalunya que hi havia allà enterrats, i en aquest cas també el príncep de Viana, i els van escampar. Llavors el capellà de l'Espluga d'aquella època molt cuidadosament va anar cap allà, va recollir tots els trossos de cadàvers que hi havia, diguéssim, els va posar en capses i els van portar cap a Tarragona. I llavors allà hi havia tota una exposició de deixalles, i en aquest cas van anar a triar les despulles del príncep de Viana, perquè van fer com una exaltació del que va ser, perquè com un personatge històric, com un líder també d'una època determinada de Catalunya, i van restaurar, diguéssim, aquesta mòmia, i que és aquesta mòmia que ara fa uns quants anys la van mirar, l'ADN i tot això, i van dir els trossos, clar, ells van allà, van recuperar trossos, un avi com a metge va certificar el que podia ser el príncep de Viana per una sèrie de circumstàncies, tot i que no tenia clar que hi havia coses que se li escapaven, en aquella època no hi havia els coneixements d'ara de l'ADN, i amb tot van reconstruir, però era un acte simbòlic, no?, de recuperar un cadàver d'aquells i portar al monestir de Poblet. No? Aquí, per exemple, podem veure la mòmia del príncep de Viana. Al príncep de Viana li faltava un braç, això ja ho sabien, perquè aquest braç el tenien, perquè en època el volien santificar i el consideraven sant, i aquest braç també el tenien com el braç de Santa Teresa, també l'havien portat al monestir de Valldonzen de Barcelona. El que passa que després també amb no sé quina revolta també es va, no sé si era una setmana tràgica, no sé què, es va destruir, però llavors sabien que li faltava un braç. Llavors van posar, i per una malaltia que havien tingut, mon avi va deduir el que podia ser l'altre braç, el que podia ser. En què s'ha demostrat que d'aquestes parts, una mínima part era realment del príncep de Viana per l'ADN, però ja dic que era un acte simbòlic, perquè encara van quedar les restes de molts altres personatges. Aquí veiem, per exemple, el moment que es va fer aquest acte, veieu aquí el que feia de secretària escrivint a màquina, diguéssim, amb la caixa al davant, abans des de Tarragona, amb el Todi, amb un avi i amb el bisbe, que era el bisbe Borràs, diguéssim, que era el que van certificar, doncs, que el treien d'allà de Tarragona i el portaven cap a Poblet. I llavors això van ser uns actes que van tenir molt de ressò, ja dic, va ser com un acte d'afirmació nacional. Aquí va el retorn de les despulles del príncep de Viana a Poblet, se'n van fer ressò a tots els diaris de Catalunya i fins i tot de fora de Catalunya. Aquí el veiem, per exemple, amb un avi, era un dels que anava, diguéssim, com a guàrdies d'honor del príncep de Viana aquí en el seu enterrament, o també aquí veiem la gent allà on, abans de dipositar-la en una de les capelles laterals del monestir. I després també van aprofitar per fer una exposició de documents antics de Poblet que s'havien recuperat, i van fer una exposició amb aquest acte, diguéssim, això era l'octubre de l'any 35, van fer una primera exposició de documentació de Poblet. O sigui, des d'aquell moment Poblet, doncs, diguéssim, va agafar la força. Fins i tot hi va haver un decret de la Generalitat que es va dir que s'erigia el monestir de Poblet com a monument dels catalans il·lustres, i llavors es facultava al Consell de Cultura perquè amb aquesta finalitat formuli l'acord del patronat de Poblet el projecte per aportar a pràctica aquesta iniciativa. El conseller de Cultura en aquells moments era Lluís Duran i Ventosa, que és el que va substituir el Gasol durant el Bienni Negre,
que el Lluís Duran i Ventosa era un personatge molt important, era, també era amic del meu avi, aquest era fill del Duran i Bas, que era, va ser també un prom de la cultura catalana, i el Lluís Duran i Ventosa va ser, per exemple, ja va ser com a conseller de Cultura, no tenia aquest nom llavors, a l'època de la Mancomunitat, o sigui, al costat del Prat de la Riba, va ser alcalde de Barcelona, va ser regidor de Barcelona, i després, en aquesta època, diguéssim, va ser, diguéssim, el conseller de Cultura, i va ajudar molt a tot el que es feia a Poblet. Bueno, és un home que té un currículum llarguíssim, però clar, com que era diguéssim, de la Lliga, després no ha tingut la repercussió històrica que han tingut, per exemple, com ha tingut, per exemple, el Gasol en l'època del lloc. I en canvi, ell, si mira el currículum, va fer moltes, moltes coses. Aquí veiem un retall del diari de l'Instant que parlava de la transcendental significació simbòlica que va constituir aquesta festa, la reconciliació de la Iglesia del monestir i el trasllat de les despulles del príncep de Viana, no? Bueno, i en aquesta època, també l'any 35, mon avi torna a fer un altre llibre de Poblet. I també en aquesta època ell ja s'ha vengut la casa de Cadaqués i també es ven la casa que ha heredat de la Selva i a les Terres, i amb aquests diners construeix la casa, es fa una casa, que és la casa on vivim ara, on vivim la família, no? Llavors estava a les afores del poble, que ho fa amb uns terrenys que en teoria eren de l'Ajuntament, que els havia comprat per escoles, però ell havia comprat uns altres terrenys, però llavors va arribar un acord amb l'Ajuntament per fer una permuta i se'n va anar a fer la casa allà. Aquí veiem, per exemple, la primera pedra de la casa. La casa que li va posar el nom de Mas Catalònia. Aquí veiem que estava en construcció, estem parlant de l'any 35, està en construcció. Ell fa la típica casa d'aquestes, diguéssim, que es feia en aquella època la gent que podia permetre-s'ho, però ell, en comptes de fer taulada, hi posa uns merlets, com que ell ha aficionat també a la història i tot això, fa a dalt uns merlets com si fos un castell, com si fos una torre, i a més hi posa uns escuts. Un seria l'escut que trobem a les portes de Poblet, que és aquest escut que ell posa damunt de la porta de l'entrada de la casa, que és l'escut de Pere, el cerimoniós, que són els escuts que hi ha a Poblet, i ell hi posa el nom de Mas Catalònia. I després, a l'altre costat, hi posa l'escut de la Selva, tret de la font de Mitja Vila, en aquest cas, així com el del Mas Catalònia és tret de Poblet, però està picat, a més pel picapedrer que estava restaurant a Poblet, en aquest cas, aquest és només un mollo que el fa de ciment de la font de Mitja Vila de la Selva. Llavors aquí ja tenim presents. I llavors aquest Mas Catalònia, ell és un nom que fa servir després per moltes publicacions posteriors com a editorial, Mas Catalònia. Aquí veiem, per exemple, convida llavors a la família, aquí veiem encara ell amb els seus dos germans, ell va tenir dos germans, i amb la família, amb els fills i tot això dels germans, o també convida a la gent aquesta de la colla, els veiem aquí, tota una sèrie de personatges que també els convida a fer d'alguna manera la inauguració del Mas Catalònia. I aquí el trobem també amb una altra persona, que és aquest capellà aquí a la dreta, aquest era mossèn Figuerola, que era un capellà de la Selva, que va col·laborar molt amb ell amb la restauració, perquè llavors mon avi també es va dedicar, gràcies a la secció de monuments de Tarragona, va buscar ajuda per restaurar, diguéssim, una mica el santuari de Paret del Gadi. I aquest mossèn Figuerola el va ajudar. Aquest mossèn Figuerola es va enfrontar precisament amb el rector per molts motius de l'època amb aquestes obres, no? I després, per exemple, aquest és un dels capellans que van matar a la Selva. I va morir en el costat d'un altre, i aquest és l'únic que no han beatificat. I ara parlant perquè en què no l'havien beatificat, és que era per l'informe que tenia del anterior, del capellà de l'època, perquè no es havia portat bé amb ell. I per aquest motiu, doncs no, és curiosament, doncs no s'ha vindicat. Quan ell, per exemple, diu que va, fins i tot va morir vindicant que sí, va reconèixer que era capellà i tot això. Sempre els altres, alguns se va amagant. Doncs bé, amb aquest personatge, aquí veiem un retall d'un diari de la Veu de Tarragona, que parla de que ell, com a membre de la Comissió de Monuments, i juntament amb mossèn Figuerola, fan fins i tot un full de restauració de Paret del Gadi, i a més es dediquen a fer conferències, i xerrar, i parlar, i buscar, diguéssim,
gent perquè ajudi i col·labori amb la restauració de Prat del Gade. I de fet se reben diners, tot i que després, com que ja veureu que aquestes obres van coincidir després amb un descobriment d'uns museus romans i després amb el començament de la guerra, me sembla que mon avi fins i tot va haver de posar algun caler de la seva butxaca amb totes aquestes obres que es van fer en el seu moment. I a la banda de baix ens trobem que, per exemple, també fan una iniciativa de fer una carretera cap a Prat del Gade. I aquí, parlen doncs, amb una sèrie de potentats, un representant del Sindicat Agrícola, de l'Ateneu, de la Defensa Agrària, la Joventut Catòlica, el Sindicat de Sant Andreu, i llavors diu, juntament amb el senyor Guitet i l'Isidre Benús, era un dels tres germans Benús, que un és el Josep Benús, que és el fundador després del Port Benús, per exemple, aquest Isidre Benús, que era el que estava més vinculat a la Selva, que eren tots empresaris de les obres, doncs promouen per fer, a part de fer les obres de Prat del Gade, per fer una carretera cap a Prat del Gade. I llavors, fent aquestes obres de restauració a Prat del Gade, que també serveixen perquè mon avi faci una sèrie de fotografies dels retaules que hi havia, que després, malauradament, desapareixeran amb la guerra i només se'n salva un perquè estava embalat per restaurar, doncs ells descobreixen els mosaics de Prat del Gade. Doncs fent les obres, es descobreix. I clar, llavors això és un descobriment que fa ell com a historiador i com a arqueòleg, i llavors, clar, això ell ho publica tant el butlletí arqueològic, com també amb els diaris de l'època, per una explicació dels mosaics que s'han trobat, que ells els daten ja en aquella època, al segle IV, després de Jesucrist. Hi ha una polèmica perquè aquests mosaics, mentre s'està treballant, llavors ja tenen un interès pels museus, el museu de Reus el vol portar, però llavors els de la Selva consideren, tant el Monavi com el Famià, com diferent gent de la Selva, consideren que allò s'ha de quedar allí i fer un museu, perquè es troben fins a tot 10 mosaics. Llavors hi ha una polèmica, els de Reus van de nit i agafen alguna cosa de les que es troben, hi ha unes polèmiques als diaris, llavors se posen els diaris de Reus a favor del director del Museu de Reus, i els diaris d'Aragó es posen a favor de la Selva. Hi ha una polèmica en totes aquestes històries, els mosaics se queden a l'intempèrie, comença la Guerra Civil i els mosaics durant la guerra queden a l'intempèrie i es fan més bé, encabant hi ha alguns que es recuperen després de la guerra, se'n van cap al Museu Arqueològic de Tarragona, n'hi ha alguns que ja els han pres cap a Reus, i encara hi ha algun tros enterrat a sota terra. Aquí veiem, per exemple, fotografies dels mosaics aquests que es troben, que eren uns mosaics molt bonics. Bé, llavors estem pensant que comença la Guerra Civil i amb la revolta, llavors el meu avi és delegat des de Antode, de Poblet, són delegats per anar seguint, diguéssim, el tema dels monuments que ha salvat o el que es pugui de patrimoni, resulta de la crema i tot això que hi ha hagut, no? Aquí veiem algun dels documents d'aquests que fa servir un avi que rep, de, en aquest cas, però a més hi ha fins i tot el sobre apuntat d'adreces perquè ells encara cobren diners de la Generalitat en aquesta època. També hi ha un cas, que és el cas del Vitali Barraquer, del Cardenal, que també amb la revolta es va amagar a Poblet. El Tode és molt gran, té problemes ja de salut ell, i a més es troba que és un compromís i vol entregar al comitè. Llavors mon avi s'hi oposa, li diu, escolta, que Poblet és molt gran, que el podem amagar, el podem fer. Llavors fa gestions i mon avi truca directament a la Generalitat, aconsegueix trobar un enllaç, parlar amb el Ventura Gasol, i aconsegueixen, gràcies a la seva, diguéssim, intervenció indirecta, aconsegueixen salvar el Vidal i Barraquer. Aquí, per exemple, bueno, he posat un moment del llibre que va fer el mossèn Muntanyola sobre Vidal i Barraquer, precisament aquest me'l va dedicar en aquells moments perquè en el llibre parla d'això, no? Parla del paper que va jugar mon avi a que se salvés la vida del Vidal i Barraquer. Llavors mon avi també ho va intentar després, al cap d'uns dies, amb el bisbe Borràs, i el bisbe Borràs no ho aconsegueix, no ho va aconseguir, però tot, perquè aquest sí que directament el Tode ja l'entrega perquè no vol problemes, i llavors mon avi torna, intenta, parla amb els del comitè, busca, truca també a la Generalitat, però en aquest cas no el aconsegueixen salvar.
i aquí precisament hi ha un escrit d'una revista de l'any 84 que el rector de la Canonja també explica tots aquests casos i explica precisament la intervenció aquesta que té mon avi en aquest cas, que no va poder evitar que el prenguessin, no? Bé, llavors també l'any 37 mon avi publica un llibre, però aquest llibre en realitat surt l'any 43, surt després de la guerra. Per què? Perquè suposo que està fet el 43, però posen peu d'impremta del 37, que això segons expliquen es veu que era un truco perquè en aquella època hi havia una censura i per fer veure que aquell llibre ja estava fet i el treure aquella època. A més, mon avi el presenta en castellà quan el tenia escrit en català, el va haver de traduir tot i el va presentar en català, no? És un llibre que, ja dic, en realitat surt el 43 i en acabat té una segona edició el 48, que es diu Curiosidades, leyendas y tradiciones del Real Monasterio de Poblet, entre les quals, per exemple, hi posa la del... és un llibre il·lustrat, perquè cada conte o cada llegenda va il·lustrat per un emparent d'ell que tenia, i en aquest cas, per exemple, he posat aquí una pàgina dedicada, que és dedicada a la Creu Blanca dels Peus Tallats, que en tot cas hi surt publicada en castellà, però aquesta seria l'original, i amb els dibuixos de l'època, que és, aquest en realitat és el mateix conte que havia publicat, o la mateixa història que havia publicat amb el centre de lectura. I en aquest cas que el posa dins de totes altres llegendes de Poblet, que n'hi ha alguna de la Selva, i dues o tres que no són ben bé de Poblet, però que formen part, diguéssim, de tota aquesta zona de coneixement. I també, a l'any 34, ell fa una guia, havia fet una guia moderna de Poblet, que és la guia que després, l'any després de la guerra, també és la primera, és l'única que es troba a Poblet, que és i que es considera que ha sigut una de les guies més documentades o més importants que hi ha hagut per l'època de Poblet. I a més va curiosament il·lustrada per en Ribes, que aquest Ribes era un dibuixant molt bo, que era arquitecte, que era de Mataró, però a més era arqueòleg i dibuixant, i a més per un que es diu Sabater i un ferreter. I aquest ferreter és el Joan Ferreter, germà de l'Abel Ferreter, que fa uns dibuixats molt petits. Aquest té uns mins treball aquí, que és només uns treballs dels dibuixos d'algun escut. Aquests són els dibuixos del Ribes, que és un dibuix que s'ha fet famós, a més, que s'ha publicat després amb altres llibres, s'ha publicat també amb discos que parlen que canten els monjos de Poblet, tot això. I a més, aquesta guia, veiem que encara estava en restauració al monestir, tal com estava, i llavors ell, amb els dibuixos d'aquests del Ribes, posen com hauria de ser en realitat, no? Aquí, en aquest cas, per exemple, les tombes reals, que ara estan restaurades, com estaven amb el dibuix aquest que ell que fa. Bé, amb tot això és quan tornem al temps de la guerra, que és quan, després de tot això que hi ha hagut de la revolta, és quan mon avi els dedica, per acord de la Generalitat, a salvar monuments. Veus aquí, per exemple, el Tode, que és el comissari que està per damunt d'ell, diguéssim, li diu que l'autoritza per anar a recollir documents, per exemple, en aquest cas de l'arxiu de la Selva del Camp, no? Ell, tot l'arxiu de la Selva, el recull, el documenta i el prenen cap a Poblet. El Poblet fan acabat, posteriorment se'n va cap a altres llocs, que el dipòsit, però ell ho fa. I llavors ell, un avi, fa un informe de tots els llocs en què actua, i on parla aquí, és l'informe que ell fa en aquells moments, per exemple, parla del que troba a la Selva, el que s'ha destruït, el que hi ha, i parla també, diguéssim, de lo que pren l'arxiu aquest cap a Poblet, i també llavors intenta intervenir, per exemple, a la biblioteca del convent de Sant Agustí de la Selva, que és molt important, però allí es troba que s'està pràcticament ja s'ha cremat tot, només pot salvar algun llibre, i després també, per exemple, se'n va al Cuber, a l'Església Vella del Cuber, també documenta com el que ha passat, que sembla ser que no ha passat massa cosa important, i el documenta, fa fotografies i ho envia tot amb aquest informe que diguéssim que fa per la Generalitat, no? pel salvament de matrimoni. Després de la guerra, a part que s'ha barallat amb el Tode, perquè al final amb el Tode acaben malament, entre altres coses, perquè el Tode, per salvar-se ell, denuncia amb un avi, el denuncia, entre altres coses, li fa veure que s'ha quedat uns diners de Poblet, uns espartens de Poblet, quan és el Tode que havia desviat els diners que per un net que tenia, que era drogadicte, i havia desviat aquests diners de Poblet
cap allí, perquè a més els últims anys hi havien passat molta penúria, però mon avi sort que tenia, després conservava tots els ingressos que ell feia, perquè els diners li donaven a ell i tenia els ingressos, i diguéssim, això ho va poder justificar. Fins i tot li van fer creure que havia agafat mosaics de Paret Delgada, i a casa meva hi havia uns de les obres que van fer a la casa, hi havia uns mosaics d'aquells del llevat, que eren típics d'aquells mosaics petits, i allí quan van anar a fer inspecció van dir això, i van dir, no, que això no és romà, que això és modern i tot això. Bé, doncs llavors mon avi també per una denúncia que hi ha per un particular de la Selva, perquè tenia de mitger a una persona que era del PUM, que es deia Rabassa, el pare del Joan de la Lau, que nosaltres el coneixem, doncs el denuncien, com si fos d'esquerres, i el denuncien, i llavors bueno, mon avi resulta que va rep una carta, això estem parlant de l'any 39, precisament la vigília de Sant Jordi, el dia 22 d'abril, rep una carta, una trucada de casa de ma mare, que li diu, escolta'm, fes el favor de venir perquè la Guàrdia Civil... No li diu per què, diu, fes el favor de venir, que és urgent. I ell es pensa que, com que té la dona, en realitat la meva àvia era una persona bastant delicada de salut, patia del cor i tot això, ell pensa el pitjor, agafa el primer tren que troba, arriba a Reus a les 10 de la nit, penseu que llavors no hi havia les combinacions que ara, havies d'anar per altres llocs, arriba a Reus, i de Reus se'n puja a peu cap a la Selva a veure què passa. I llavors allà es troba que li han clausurat la biblioteca, li han tancat dues habitacions, i li diuen que la Guàrdia Civil que havia de presentar-se al quartel. I són les 12 de la nit, se presenta al quartel de la Selva, el quartel de la Selva diu que aquelles hores no estan per raons, que hi torni l'endemà al matí se'n va cap allà, i llavors li informen això, que hi ha hagut una denúncia i que està detingut i que se'n va cap a la presó de Reus. Se'n va a la presó de Reus, precisament fa poc he descobert una llibreteta que hi ha tota la documentació d'ella, de tot el que és. Tot el que es troba en un escrit, en una llibreteta petita, que explica tot el que es troba a Reus, amb la gent que es troba, amb el que han detingut, amb, que troba gent coneguda, gent de Reus i gent de les Borges, i fins i tot el funcionari de presons, que és un home de l'Espluga que ell coneixia, tots s'estranyen que ell estigui allí, però bueno, diu que en troba 17 de la Selva, per exemple, també allí. Bueno, total, que el posen a estar a la presó, i bé, i això li dura, penseu que va entrar, aquí veiem una carta, per exemple, de les que li envien a la presó de Reus, i en acabat, posteriorment, també ja més endavant, se'n va cap a Tarragona. Total, que hi entra el dia de Sant Jordi, el dia 23 d'abril, i no surt fins al mes d'agost de la presó de Tarragona, perquè clar, llavors demostren que totes aquestes acusacions que havien fet no tenien raó, a part que té molta gent que l'avala, i entre altres avals hi ha per exemple el fet que ell hagués salvat el Vidal i Barraguer, tot i que no era del règim, però bueno, ell havia salvat els capellans, havia salvat objectes i tot això, i això també l'ajuda, total que surt, diguéssim de la presó. I llavors, clar, llavors ha de buscar reconeixements d'una sèrie de gent dient doncs, que ell va actuar, això, va fer salvaments i tot això, i aquí per exemple tenim una carta de gent que després ja estarien ben considerats pel règim, però que consideren que ell, doncs, la seva gestió va ser oportuna i ben feta i que no tenia res a veure. I llavors l'Ajuntament de Barcelona, també com a metge, també, clar, fan una depuració de personatges, no? Llavors amb ell també, diguéssim, també miren a veure què ha fet i què ha fet això, però bueno, també no hi ha cap problema, i llavors li tornen a restituir la feina que ell ja tenia. I llavors en aquesta època ell col·labora amb un altre metge, que seria l'Antoni Carreras Verdaguer, que també era un altre dermatòleg, perquè ell ja ha dit que havia estudiat dermatologia, que està junt amb ell al dispensari de Barcelona, i aquest metge estava casat amb la Natàlia Granados, la filla del Granados, i llavors fan molta amistat també amb un avi. I després, diguéssim, ja comença altra vegada a publicar. Llavors surt la que seria la col·lecció de manuscrits inèdits, que això són recull de manuscrits que ell ha trobat de referents a Poblet,
que està considerada una col·lecció molt important, que potser és la seva millor obra. En aquest cas fa diferents llibres, el primer és aquest, que surt a l'any 47, i si s'hi fixeu, a baix posa Mas Catalònia com a editorial, Mas Catalònia, la Selva del Camp. Aquests manuscrits n'hi ha que són escrits en castellà, n'hi ha que són escrits en català, però ells són llibres que es fan en català a l'any 47, almenys el titular ho és. No? Aquí en tenim un altre, i en tenim un precisament dedicat a un monjo que parla de la vida del príncep de Viana, no? Que és el que a ell li va servir molt. Un altre, per exemple, ja ho veieu, ja en portem quatre. Aquest d'aquí és el cinquè, de l'any 48. Aquí tenim el del 49. I aquest de l'any 49, curiosament, com que jo vaig néixer l'any 48, cada un el dedica amb un, i en aquest cas, per exemple, me'l va dedicar a mi. Aquí en tenim un altre. I bé, i després de tot això, de tota aquesta col·lecció, ens trobem, per exemple, que surt el llibre del Josep Pla, que es diu Cadaqués, és un dels molts que ha fet en Pla. I precisament el Pla, a dins, hi ha alguns moments que parla també de mon avi, com us dic, havia parlat amb aquell senyor de Barcelona, parla de mon avi, i a més li dedica aquest llibre manuscrit, és el Joaquim Guitera, il·lustra cadaquesenc d'adopció, i a més historiador de Cadaqués, i només pel fet de que sigui amic del meu amic Víctor, que era el Rola que hem dit, doncs fa doncs, que sigui amic seu, ja, no? I el Pla li dedica també aquest llibre. I bé, en tot això, amb ell l'han defenestrat de Poblet. Ell, tota la vida entregada a Poblet, l'han defenestrat. El Tode torna a entrar com a president del patronat, que és curiós, perquè el Tode és un home que està amb el rei, està amb la república i després està amb el Franco. És un home que ho aguanta tot. I llavors, ell, llavors una sèrie apartat de Poblet, del patronat, però llavors hi ha una sèrie d'amics que constitueixen el que és l'arxiu bibliogràfic de Santes Creus. Això és l'any 47, entre ells hi ha l'Eufemià Fort, per exemple, i llavors li ofereixen a mon avi la presidència, honorífica, la presidència d'aquest patronat. I mon avi ho serà des de l'any 47 fins al 56 que es morirà, serà ell el president, o sigui, el primer president i el president fins a la seva mort de l'Arxiu Bibliogràfic de Santes Creus. L'Arxiu Bibliogràfic no és com un patronat, però sí, fa les feines bastant d'un patronat, i entre altres coses, per exemple, aquí veiem una de les primeres activitats que forta, que això va ser una iniciativa de mon avi, va ser reconstruir també una creu, que hi ha abans d'entrar al monestir, que era una creu d'aquestes de terme, i aquí veiem, per exemple, la benedicció, i després, per exemple, els vitralls, es restauren els vitralls de l'església del monestir, també són obres que es fan, diguéssim, en aquest període que ell és president. I llavors, a més, que això encara ho fan ara, cada setembre fan una festa literària o històrica, diguéssim, que fins i tot se donen premis de concursos, de fotografia, d'escrits, tot això, i ells es presenten tots aquests. Aquí en veiem algunes imatges i veiem prop d'ells sempre que hi ha l'Eufemià Fort també de la Selva. En aquest cas també el veiem aquí doncs, donant premis d'això, de concursos fotogràfics, d'això, amb aquestes festes. I fins i tot l'any, quan fa 80 anys, li fan un homenatge amb ell, li donen un pergamí amb una sèrie de firmes de gent que hi participa, amb reconeixement a la seva labor. Però ell tampoc s'aparta de Poblet, també hi va a Poblet, coneix, i a més a Poblet penseu que ja hi ha restablerta l'Orde del Cister, que això també d'alguna manera va ser una cosa d'ell, perquè el Tode volia restaurar monàsticament el Cister, però hi volia portar uns altres frares que eren amics seus, que eren de la Trapa, i mon avi és el que va insistir el tot i va fer contactes perquè vinguessin els... O sigui, d'alguna manera també és ell el que promou que tornin els del Cister. I aquí el veiem a l'any 50 amb un monjo que és el pare Bernat Morgades, que era fill de l'Espluga, que és el primer monjo català que hi ha a Poblet després de la guerra, diguéssim. Que a més va ser prior i en acabat havia de ser abat, però el van destituir. El van castigar, penso que per catalanista de l'època, el van destituir. I aquí el veiem, per exemple, ell conversant amb el... perquè era molt amic, era com un protegit d'ell, no? I, bueno, i llavors també va portar altres activitats també d'historiador. Aquí veiem, per exemple, l'any 51, amb un homenatge que es fa al que era llavors el director de l'Arxiu de la Corona d'Aragó,
una sèrie de personalitats de l'època, i aquí doncs, ell també està precisament està dret a darrere de l'homenatjat amb aquestes activitats. I també encara aprofita per fer xerrades i coses sobre el monestir de Poblet o el monestir de Santes Creus. Aquí ho veiem, per exemple, aquí el centre parroquial de la parròquia de Sant Pere de Sant Just i del Bon Pastor, doncs, que també fa una xerrada també amb diapositives. I llavors encara fa una publicació curta, que és l'abat d'Horta de Poblet i el monestir de Santes Creus durant la Guerra de Successió. Això en realitat és una cosa que surt en un butlletí que fan a Santes Creus, i això és una separata del que seria aquest butlletí. I després també fa un llibre que seria Curiositats, Leyendas i Tradiciones del Real Monasteri de Santes Creus, que això ho fa a l'any 54. I també a l'any 54 fa un llibre parlant d'aquest altar de Cadaqués, no? Cadaqués, la seva església i el seu altar, l'altar major. No? I encara fa una altra cosa important. Hi ha una famosa història de l'època de l'humanisme de Poblet, que és la història del Pare Finestres, que està feta amb 5 volums, i el cinquè volum, per exemple, és un volum que la Inquisició va destruir i se'n troben molt pocs exemplars. Mon avi aconsegueix un exemplar d'aquests, el tenia a la seva biblioteca, això va desaparèixer després, però el tenia ell, i llavors, diguéssim, hi ha una editorial que es dedica, l'editorial Orbis, que es dedica a fer uns llibres d'aquests bonics, en paper de fil i tot això, d'aquests volums, no? Del primer, tercer, quart, i del cinquè aquest que estava primer. I llavors mon avi fa el sisè. Sisè és des que ho acaba el Pare Finestres fins a l'actualitat, o sigui, fins a l'any que es publica, l'any 56. I llavors és un tomo doncs, que comperta tota la història aquesta. I finalment fa un llibre que seria el seu llibre pòstum, que seria Siete Florones d'una Corona Condal, que és una mica, aquí posa en col·laboració que un fillol seu, però poca cosa va fer, pràcticament el llibre era d'ell, però penseu que aquí mon avi ja tenia els 80 anys, i fa, doncs, que és un recull dels principis, ja el diu Siete Florones d'una Corona Condal, de monestirs, o de, diguéssim, de la corona d'Aragó, no? No, s'ha centrat a Catalunya, no? Santa Maria de Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, Sant Cucufat del Vallès, com ho fan en castellà, Sant Cugat del Vallès, Sant Pedro de Rodes, però en aquest cas per Sant Pedro de Rodes, Montserrat, Santes Creus i Poblet, com els grans monestirs de Catalunya. Aquest llibre encara el rep, recordo que va estar malalt, es va morir d'un càncer de fetge, està malalt al llit i rep aquest llibre i se'l mira i tot això, ja no em va fer, ja, i va ser un llibre pòstum, no? Penseu que va sortir fins i tot la crítica del llibre als diaris quan ell era mort, no? Però és curiós perquè en aquest llibre, com en molts altres, encara posa aquí les obres que ha fet, però a més de pròxima publicació. O sigui, ell encara portava el cap de publicar llibres. I n'hi ha algun d'aquests que els repeteix 20 anys, que els va publicar, no els arriba a publicar mai. Una seria Més llegendes i tradicions de Poblet, un altre que era un que era Lluís de intestines de Poblet, que d'aquest ja he trobat mecanografiat, que aquest explica que dins el monestir hi havia sempre moltes lluites de poder i tot això, doncs, que a vegades ens explicava les històries de l'època, i ell doncs tot això ho busca, amb indicació de l'abat Caixal, que és un abat que també va tenir problemes també per l'època, que era l'època també de l'època, diguéssim, de la monarquia hispànica, i va tenir molts problemes, i llavors ell el van fer fora de Poblet, i ell volia vindicar-lo, el rei Pere III i la sepultura real de Poblet, que encara en aquesta època penseu que encara no s'havien restaurat, s'havien de restaurar. Damià Forment, que és el que va fer el retaule de Poblet i la seva obra, ell volia fer un llibre sobre el Damià Forment, que està considerat un gran arquitecte del Renaixement, que era aragonès en realitat, o valencià, però bueno, que havia treballat a la catedral d'Osca, per exemple, o per exemple a Poblet. I després, una història del Real Monestir de Poblet que volia fer en 5 volums. I gran nombre de gravats. Ell tenia tot això, tenia material per fer-ho, i bueno, doncs ell encara als 80 anys encara doncs pensava que algun dia o altre això ho podia fer, i això s'ha quedat aquí pendent. Ell va morir doncs l'any 57. Bueno, a mi m'ha quedat molt de record del meu avi, perquè jo tenia 8 anys, i hi ha una fotografia que em sembla que és l'última que surt ell, que estic jo amb el meu pare i la meva mare, amb una càmera també, la foto encara la va fer ell, amb la càmera posada, em posàvem per preparar la foto, i és una persona que m'ha marcat molt,
M'ha marcat molt, jo el tinc present molt sovint, constantment, i ja dic que només tenia 8 anys, i però vull dir, molt de sempre el tinc present en totes les coses. Això ha fet que m'hagi dedicat jo, per exemple, a la història, a la divulgació de moltes coses, l'interès per allò, a casa tinc una biblioteca molt important, que hi m'ha amat llibres també des del començament, i bueno, i és una cosa que... Però dic, considero que és una persona que amb la feina que va fer i tot això, no ha tingut posteriorment, per exemple, ni a l'Arxiu Bibliogràfic de Santes Creus han fet mai un acte d'homenatge amb ell, per exemple, posteriorment i tot això. No se l'ha reconegut. Clar, també hi ha tota la gent que ho podia fer, també, però la millor àrea també ja no hi és. Jo he sigut regidor de l'Ajuntament de la Selva, he hagut un moment que ho hauria pogut fer, però tampoc volia anar jo al davant de la iniciativa, però bueno, m'ho he considerat, i més ara, aprofitant aquesta ocasió, de poder-ho fer i de poder explicar. Que m'he deixat moltes coses al tinter encara, perquè n'hi hauria moltes anècdotes i moltes coses a explicar. Doncs això és tot. Esperem doncs, que almenys sapigueu, ara, conegueu. Crec que va ser una personalitat pel país i se la va jugar moltes vegades en moltes coses, tot i que després, doncs ja dic, no, era un home que políticament, per exemple, no es va destacar ni de dretes ni d'esquerres, era un home bo, un home just, diguéssim, com tants, i aquests són els que a vegades pateixen per un cantó i per l'altre, no? I en aquest cas és el que li va passar a ell. Perquè, dic, per exemple, el Poblet va ser apartat pel franquisme, tot i que després molts que hi col·laboraven el tenien present i el tenien d'això, però bueno, doncs ell i també, diguéssim, en temps de la República també molts el van rebutjar perquè el consideraven doncs també per ser una persona, per ells era una persona de dret o perquè era amic dels capellans o totes aquestes històries. Res més, això és tota l'exposició.